Dic Sergi García Rovira, 33 anys, i bueno, ara mateix estic al paro cobrant el subsidi. L'última empresa no em va pagar el meu sou, jo he hagut de pagar l'IVA, he hagut de pagar tot l'any, he quedat sense pis de lloguer, tinc una família, un fill, una dona, i tot el que està passant m'indigna d'una manera que no em sento molt impotent. Estic mirant pel futur del meu fill i veig que serà una merda, s'apropa a la misèria. Hi ha molta gent gran que està sortint al carrer, no sé què els hi passa als joves, no estan sortint. I jo vaig dir, jo surto a la meva família i vaig a queixar-me que els del PP estan fent el que estan fent i no passa res. I vaig explicar on anàvem, què és el que estava passant, per què ens volíem queixar, de que volem treballar, de que vull tenir la possibilitat que tingui una educació bona. I bueno, té 4 anys i hòstia, ho va entenent. I llavors va marxar amb la dona. Em vaig quedar jo perquè sí, la meva dona estava d'acord, em va dir queda't. Y mira que ella no volia, pero cuídate, que no te pase nada. Y yo, no voy a hacer nada, ¿sabes? Yo estoy aquí por... I veig la cara d'aquesta gent, vaig fotre nerviós durant exactament el que triga el que ara et diré, però vaig estar jo com tu uns 20 segons nerviós. Em vaig encarar davant de cada policia i li vaig dir, exactament li vaig dir això, li vaig dir tu hijo se va morir de hambre igual que el mío, mercenaris de merda, fills de puta. Al revés, fills de puta, mercenaris, els teus fills es moriran de gana igual que el meu. Li vaig dir això, amunt, a l'altre i a l'altre, els 3 que hi havia. A mi passar pel costat d'una pistola em crea una sensació de que em pot matar, de que se li pot girar el cap i matar-me. I dic, aquest home, jo li puc dir el que sento, li puc dir que està fent, que no, que per què no està al nostre bàndol, els hi vaig dir també, ¿por qué no estáis aquí? ¿Sabes? Estoy pidiendo que no te recorten el sueldo a ti, que no me recorten a mí, tener una educación para tus hijos y para los míos pública, no. Em fui una mitja retirada y vaig dir, yo tengo que tirar los huevos, he venido aquí a tirar los huevos y a seguir, ¿sabes? A donde lo que haga falta. Vaig girar i vaig fer, dos ràpids, a la C del PP. Em van trepitjar, vaig caure i se'm van tancar la resta dels ous. Només em vaig tirar 2. Però vaig impactar la façana de la C del PP, que és el que anava. Tot supernormal, tot va anar molt bé, els hi vam fer res, els hi vam dir adiós, els antidisturbios que estaven allà. Vam arribar a plaça Catalunya i eren les 11:30, diria, 11:30, i van dir, vámonos a reírnos, a tomar unas birras al Raval, que son las fiestas. I jo, com ara mateix estic passant una altra etapa de me voy a casa a ver a mi hijo, que li dic que m'aniria a casa, jo tranquilo, que ara voy yo a casa, voy un poquito más tarde. Estava mirant el mòbil, escrivint a la meva dona, vaig fer l'efecte de baixar l'escala del metro i em va aparèixer una placa per aquí, que has detenido, o no sé què, o secreta, o policia, no sé què va dir. Vaig fer l'acte de girar-me, no vaig arribar a girar-me, ja estava jo al terra, amb molta gent a sobre meu, donant-me cops per tot arreu. Em van fotre una pallissa, m'anaven cridant, jo vaig començar a cridar socorro, socorro, que alguien m'ajude, socorro, cridant amb totes les meves forces. Em van començar a dir, no xilles, que va ser peor. Anant fotent cops de puny, patades amb les botes aquelles. Vaig dir, estos son los antidisturbios, anava pensant jo, però mentre anava pensant, esto es surrealista. He tirado 2 huevos, ¿por qué me están apalizando de esta manera? Cállate, hijo de puta, ahora te vas a enterar. Em van achacar, no te resistas. Jo, no me estoy resistiendo, no podia ni parlar. Estan donant cops per tot arreu. I vaig dir al meu fill, jo ara vuelvo. I vaig dir, ara no vuelvo. No sé si vuelvo o no vuelvo, què he hecho, saps? I m'intentaven fotre allà dins de la furgona i llavors l'única cara que vaig veure va ser la d'un home amb el seu cop de puny aquí que em va rebentar el llavi. Amb aquest cop de puny, amb les pates que em anaven fotent, em van ficar dins de la furgona. Un tio enorme em va pressionar aquí, es va fotre sobre meu pressionant-me, suposo que amb totes les seves forces, perquè em feia molt de mal. Mentre que aquí m'estaven aixafant perquè em feia mal aquí i aquí, del mal que m'havien fet i amb les patades. I vaig dir, tío, me estás ahogando, no puedo más. Cállate, hijo de puta, no te gires, em deia. Y los otros me iban insultando, ¿ahora qué? Ahora vas a ver, ahora te vas a enterar. Ahora sí que te vas a enterar, hijo de puta. Y yo, tío, que tengo un hijo de 4 años, me está esperando. Me la suda tu hijo, tu familia, me da igual todo, ahora te vas a enterar, hijo de la gran puta. Va haver un moment que em va deixar una mica, vaig sentir com així inflojint i aflojaré un poco. I em va afluixar una mica. I jo, tío, me haces daño. Que
que t'he aflojado, em deia. I llavors, de la furgona, mirant cap al terra, em van fotre en una habitació que ja estàvem en una comissaria, no sabia ni quina era. Jo estava plorant, estava indignat, estava enrabiat, no sabia què fer ni què dir. Veia altres policies, llavors els deia, por favor, ayudarme, que me acaban de pegar una paliza a esta gente. No puede ser, he tirado 2 huevos, yo así cuidado, os veía para allá. Le decía, por favor, tú haz caso a este. Me había pegado ese, pero yo le pedía, por favor, llorando, por favor, que me acaba de pegar una paliza este, que me ha dado en la boca, ¿lo habéis visto? Tu haz caso a ese. I era el jefe, el caporal, li diuen, em sembla. El caporal era el que em va fotre el cop de puny, el que em va amenaçar i em volia matxacar psicològicament. Jo sóc molt sensible i gairebé ho aconsegueixen, potser. Total, que aquest home em va matxacar, em va dir que el que m'havien fet no era una pallissa. Jo tinc blaus per tot el cos. Sabien on pagaven i, bueno, no han sortit molt, però em fa mal al respirar, el llavi trencat, tinc aquí un cop bastant gordo. I aquest tio em va dir, lo que te hemos hecho no ha sido una paliza es yo solo, con estas botas, yo te chafo la cabeza, em va dir. I jo no quiero hablar mal, i vaig dir, estoy ya perdido. Aquest és el caporal, el senyor que em va trencar els llavis mentre 3 o 4 m'agafaven i em ficaven al furgó. Aquest és el que més em va matxacar, el jefe, era el jefe. S'ho podia permetre tot, mira quina cara té. Va maltractar, em va amenaçar, em va dir que al meu fill li donava igual. Aquest home no tenia... Em va treure el mòbil i em va dir... Li vaig dir, yo no quiero que mires mis fotos privadas de mi mujer y mías. Va dir, a mí tu mujer me tiene sin cuidado y tu hijo me sudan la polla, tu mujer y tu hijo. Tú vas a pringar, ¿qué te piensas? Que soy un pervertido, em deia. Dic, uah, me va pegar otra vez. Ai, jo no li puc dir res més, li he de desbloquejar el mòbil i donar-li que faci el que vulgui, vaig pensar. Van portar les corts... Potser la pitjor experiència de la meva vida, més que la pallissa era surrealista, em va fer un mal impressionant, psicològic, físicament, però per això, allò, els zulos aquells, els calabozos, allò era un rotllo molt xungo, molt. No sé si entrar en detalls, no tinc ganes. Això m'acaba de passar, he sortit avui d'allà. I m'entren llullos cada 2 o 3 minuts. I no vull parlar d'això. Els policies sempre estan de festa, veus com xarren les coses que diuen i nos vamos a cenar mentre a tu et porten una merda, no et donen aigua quan la necessites, si demanes que tirin de la cadena perquè el lavabo, allò no és un lavabo, jo no sé què és, I el tens allà i demanes que tirin de la cadena perquè el senyor que s'ha menjat l'entrepà ha hagut d'anar al lavabo perquè li ha sentat malament, llavors tu decideixes no menjar res. Jo vaig demanar constantment, cada 10 minuts, des que em van apallissar, des que jo tenia el telèfon així i jo veia la foto de la meva dona i m'estaven fotent patada, jo pensava, la que pugui la truco perquè no pot ser que jo no arribi a casa avui.